El sindicat de Mossos d'Esquadra ha denunciat l'acumulació de marihuana en comissaries com la d'Amposta. Lamenten que quan decomisen una plantació de grans dimensions no tenen espai suficient als contenidors destinats per abocar aquestes plantes. Això ha comportat que fins i tot en el cas de la capital del Montsià s'ha descarregat la marihuana a la porta de la comissaria. El sindicat adverteix que això suposa malestar entre els veïns i problemes d'olors. A banda, els Mossos també han denunciat el model de gestió dels residus vegetals i sòlids, ja que, asseguren, no tenen els instruments suficients ni els vehicles per transportar i manipular aquesta droga. Amb tot, el sindicat recorda que este és un problema habitual a les comissaries de tot el territori, ja que Catalunya és el màxim productor de marihuana del sud d'Europa. Si Catalunya està sent l'or d'Europa, nosaltres estem fent de jardiners i de jardineres de tota aquesta marihuana que estem comissant i que, evidentment, està donat al fenomen augmentant cada cop exponencialment, no? Ens estem trobant a les comissaries, i així es va veure a Amposta, que ens estem quedant sense espai per poder-la emmagatzemar. Llavors, quan els contenidors estan plens a rebosar, els hem de deixar on bonament podem. I en aquest cas es va deixar en una zona exterior ajardinada, que evidentment va generar tots els problemes, que va generar dolors i de malestar pels veïns i veïnes de la zona.